Avui parlarem d'un tema de molta actualitat, que és el morrut de les palmeres, el morrut roig. Fins fa poc el morrut només estava ubicat a les zones de la costa, però cada vegada està més cap a l'interior i ara fins i tot ja ens l'hem trobat aquí a Banyoles mateix. Les podes les hem de fer a l'hivern perquè la fusta tallada de la palmera és un atraient perquè la femella hi dipositi els ous. Una de les mesures a tenir en compte per poder protegir les palmeres seria a base de fer uns 5 o 6 tractaments químics de març a octubre, podríem dir. El més important és tenir la palmera ben podada i amb poques fulles perquè així podem arribar molt millor. Interessa que el producte arribi ben bé a l'ull de la palmera, que és on la femella hi dipositarà els ous. Per poder fer el tractament amb la màxima eficàcia és bo, si es pot, disposar d'una plataforma elevadora que ens permetrà poder dirigir molt bé el raig en el cor, a l'ull de la palmera. És important, a part de dirigir el raig en el cor, mullar molt bé les ferides de poda. Es calcula que per anar bé s'han de tirar de l'ordre de 20 litres de caldo per palmera. Una altra possibilitat a l'hora de fer tractament seria la de la endoteràpia, que serien unes injeccions que es claven al tronc. El millor és combinar els diferents mètodes. Aquí veiem una altra palmera que està afectada pel morrut. La simptomatologia més habitual és que es veu que l'ull es comença a decantar cap a alguna banda i que se li sequen fulles. És molt important actuar tan punt es veuen els primers símptomes, ja que la plaga és molt i molt agressiva. Aquí veiem una palmera irreversible, o sigui, ja està morta. D'aquesta palmera d'aquí pocs dies o setmanes en sortiran els adults que colonitzaran noves palmeres. Aquesta palmera està plena d'aquests capolls, que d'aquí és d'on sortirà l'adult que colonitzarà noves plantes. Pensem que un adult femella pot arribar a posar entre 300 i 400 ous.